jo crec que això és la força de Catalunya, realment. Catalunya és el lloc del món que té més associacions, més clubs esportius, més gremis, des de, per això hi ha tradicions, doncs, des de l'edat mitja, no? O sigui, això és la força que té Catalunya, és aquesta. La gent que té la capacitat d'agrupar-se per fer coses, no? I amb això és molt molt aquariana, no? L'era d'Aquari, que és aquesta era que sembla que hem entrat a la humanitat, no? Que és de compartir, de fer les coses en grup, que l'individualisme ja no té massa sentit, no?